Avui torna amb nosaltres el meu estimadíssim Iker Montero, com estàs? Hola, hola, hola. Bé, i tu? Spooky season, m'agrada molt en plan el Halloween. Tu que ets més de Halloween o de castanyada? Això t'anava a dir, veig que clar. Tu ets de Halloween. No et creguis, eh? No? No et creguis, m'agrada, però perquè, clar, les meves col·legues últimament estan fent com spooky fest i coses així com val. De festetes, però la cosa és que he après a canviar el concepte de Halloween per aquestes festes. No sé si m'explico, vull dir perquè ho celebro, bàsicament. Ok. Però la castanyada també l'he celebrat molt a la meva vida. M'agrada molt el moment de manta, una pel·lícula, castanyes, moniatos, panellets... Oh, m'encanta. És increïble, això. És molt increïble. Com ho fas? Jo, mira, és la tradició de cada any. Jo t'he de dir que mai he celebrat Halloween. Bàsicament, mai. Jo no he celebrat ni Halloween ni Carnaval. A casa meva no ens hem disfressat mai. A mi Carnestoltes m'agrada molt, però sí que és cert que ara s'han barrejat unes coses molt rares. Oi que sí? Hi ha gent que per Halloween... I el Halloween és com en plan de cariño, és lo mismo, però en més és diferent. És una mica, sí, és una mica tal raro. Qual, tal qual. I, de fet, sempre que veig vídeos d'influencers vestint-se per Halloween, hi ha algun comentari que diu «Esto no es Carnaval, eh? Clar. Halloween tiene que dar miedo». I tu tampoc ets Khloe Kardashian, saps Gràcies. El que vull dir-te? És que em passa molt això. És com, crec que estem perdent una mica de vegades la identitat. No sé sí. si et passa. Sí, sí, sí. Però a mi el novembre m'agrada molt. Precisament per aquestes festetes i tal, i sobretot perquè el novembre, ja no només pel Halloween, sinó que té com una cosa així com de misteri, com de... És cert, de això. Coses paranormals. Jo crec que el novembre és un mes que està com molt destinat a la por. A tu t'han passat coses estranyes al novembre? De moment no, però perquè estem a inicis. Clar. No sé si... Bueno, espero que no, que jo sóc molt cagada. Però, vull dir, ets cagada, però t'han passat coses o... Sóc cagada i de moment no m'ha passat res. He de dir que en la meva vida no m'ha passat res paranormal. Res, res, i espero que no, I quina diries que és la cosa més paranormal que t'ha passat si no t'ha passat res? La cosa més paranormal que m'ha passat i no és ni paranormal és que, bueno, potser una mica, el primer o el segon dia de jo anar-me a viure sola... Wow. Jo vaig penjar fotos del meu pis buit i vaig rebre un missatge per privat d'un noi que em deia «Has anat a un pis malèfic o com encantat?». Em va enviar aquest missatge i jo crec molt en aquestes coses, el vaig bloquejar perquè vaig pensar «Em sembla una broma de mal gust que em diguis que el meu pis està com encantat». Perquè vaig pensar «Potser aquest noi ja ha passat pel pis i ha hagut de marxar». Jo què sé. Hòstia, quin caguer. Primera nit jo estava super espantada. Me'n vaig a dormir i quan estic dormint sento un soroll superfort, se'm va caure una tassa que tenia a la encimera. Què? La meva tassa preferida se'm va caure i es va trencar. I vaig pensar, deu ser el vent. Jo ho passo fatal amb això. Ho vaig passar molt malament, he de dir. Jo, mira, una de les pitjors experiències que he tingut amb coses paranormals va ser... Jo amb els meus pares sempre he viscut de lloguer, a Barna. Ah. La cosa és que un dia ens vam mudar, vam fer un canvi de pis i tal... I vaig arribar a una habitació d'un pis que jo no sabia quina era la propietària. Val. La meva germana tenia l'habitació gran, tot era fantàstic, tot era meravellós. Què passa? Que clar, jo vaig començar a trobar fotos, documents i coses estranyes d'una senyora, fotografies reals, que el proper dia, si vols, et porto, que les tinc de fet, on es veia aquesta senyora fent diferents coses de la seva vida. Coses com quotidianes. Coses com un dia sí, un dia parant taula, un dia, jo què sé, fent vull dir, el sofà, coses Val. Així, coses normals, d'estar per casa. Ok. La cosa és que jo tots els dies a les 6 de la matinada m'aixecava, però sentia com coses als peus. No. T'ho juro. Això és història real, Això és història real, això és molt real. Vale. Com una mena com de pessigolles i tal, com si algú m'estigués com tocant. Molt bèstia, sí. I quan t'aixecaves no veies res, evidentment. No. M'aixecava i creia que era, doncs, això, vull dir, fruit d'un malson o alguna cosa així com que no arribava a entendre, saps? Clar. Pensava, és el meu subconscient. La cosa és que, temps després, ens movem de casa, tal, jo m'independitzo sí. i m'entero que aquesta senyora tenia un negoci. Aquesta senyora tenia un negoci sí. que bàsicament era fent... manicures als peus, feia massatges, feia tal, i era una de les coses que... I que jo estava dormint a la seva habitació. Mare era meva, Iker. On dormia ella. És literalment d'història de por. O sigui, és molt, d'història de pel·li. És molt heavy. És molt heavy. I durant quant de temps vas estar notant aquestes... Doncs vaig estar, tampoc et creguis que va ser, en plan... Vaig estar, crec que van ser 7 anys... 7 o 8 anys vaig estar en aquella casa. Però eren com fets puntuals. I no era el primer cop que em passava. Quan et passa un cop penses, vale... Quan passen dos, penses, bueno, i tres dies com, què cague. Quina? I de vegades el que feia era m'aixecava a les 6, anava corrents, en plan, a 4 grapes fins a l'habitació de la ma germana. Tal qual, sí. I dormia amb ella perquè no podia gestionar, perquè sentia com que hi havia alguna presència en aquella habitació.
Creus en les sí, presències? Sí, molt bèstia. No crec que tant en els esperits com hecho corpóreo, que se'm representi aquella senyora i me sí? diga, oye, no, eso no es verdad. Però crec molt en les energies. Jo també. I crec que els espais, les parets, les cases on tu entres a viure, pisos de lloguer o coses així, les parets estan com impregnades d'aquesta energia. Ai, va, com no energia diguis, residual, no crec que li diuen això. Així. Sí. No, jo no puc això, no. No? Vale, doncs explico què porto, vale? Directament. De fet, espera, de fet jo sempre li dic a la meva mare, a la meva iaia, tal, si us moriu no em vingueu a veure, ai, no a mi m'encantaria això. Què dius? A mi m'encantaria. Ja ens ho hem dit tot en vida, ja, bueno, ja sé que m'estimes. Imagina't que t'agafa de les mans i diu, no et preocupis, carinyo, tot bé, estic guai, me voy, adiós. Això, no. No, com a comiat, no. No, iaia, que m'estàs sentint, ja saps que no m'ho has vale, de fer. Perfecte. Vale, doncs avui et porto experiències paranormals. Vale. Vaig preguntar Instagram, perquè ja saps que jo tinc un consultori. I tens els millors seguidors del món. Efectivament, i els més random, perquè s'ha de dir que em venen amb històries que de vegades flipo. I t'he portat dues històries paranormals. Hi ha alguna, vull dir, una de les dues és així com una mica més light, però hi ha d'altres que és com uà. El que t'he explicat jo... semblant, quina es podria por. Dir. Ho haurem de posar també amb la mateixa música que hem posat perfecte, abans, no? Perfecte, haurà de misterio. Vale, doncs anem amb la primera, si us sembla. Era de cap de setmana i amb una amiga, no? La meva amiga, diguéssim que té la capacitat de poder llegir, sentir i identificar energies en vale. espais. La primera nit estàvem dormint, diguéssim que hi ha dos edificis, està com la masia rural, que és la masia principal, on viuen la parella dels meus amics, i la casa petita que hi ha al costat, que és on antigament dormien pues, les persones que cuidaven la casa i l'espai, no? Els masovers. I resulta que m'estava costant molt, molt dormir, no? Recordo que m'aixecava i em donava per mirar el passillo, no sé per quin motiu total. Que el dia següent ens aixequem, la meva amiga i jo, i la meva amiga el primer que em va preguntar va ser si havia dormit bé. I li vaig dir, hòstia, tia, doncs mira, resulta que no he dormit bé, no? Total, que la meva amiga em va dir, vale, és que t'explicaré, jo sóc un canal obert de comunicació i avui ens han visitat moltes persones. I jo, perdona? Total, que m'explica que sí, que entre elles hi ha una senyora gran, amb molt de caràcter, i que després apareixia com dos o tres persones que tenien com el nas, diguéssim, negre, no? Total, que vaig dir a la meva amiga, bueno, li expliques a la parella dels meus amics. Total, que xerrant, doncs ell explica que sí, que antigament aquí el seu besavi treballava amb carbó, etcètera. Bèstia. Molt bèstia. És que no sé, jo amb aquestes coses em costa no creure-hi de debò. Jo crec molt bé. Em fa tant de respecte que prefereixo dir que hi crec, per si m'està escoltant un esperit. Clar. Jo crec en tu. Ja. No t'acostis a mi. Jo recordo, vaig tenir una experiència amb un evident que em va llegir la mà i mira, mira la meva mà. Estic veient ara mateix. La meva mà, a part que està hipersuada... I això, tenim més o menys la mateixa... Sí, però la cosa és que si et fixes la meva mà, té moltes ramificacions. Sí? Totes les bruixes, totes les persones que conec, que són com videntes i que saben llegir les mans, t'ho juro que totes m'han dit que tinc moltes vides passades. Heavy. Uau. Clar. Jo em cago, perquè de vegades a mi m'ha passat el fet de... A tu no t'ha passat mai que vas per un lloc i penses... Hi he estat. Sí, 100%. Però, no és, però no és un déjà vu, no. El déjà vu és que un ull com mira abans que l'altre. És com un problema de... Vete a l'oftalmòlogo. Però a mi m'ha passat molt de tenir la sensació real de la certesa de que sí, has estat a un lloc. Efectivament. O sigui, a mi no m'ha passat mai tant la certesa, crec que m'ha passat més déjà vu, però a la meva mare, que no creu en això necessàriament, sí que li ha passat i ella sap que sap el que va ser en una altra vida i sap el camí que feia per anar a casa seva i tot. O sigui, realment hòstia, la meva mare està molt boja amb això. Que bèstia. Sí. Que bèstia. Home, jo crec, vull dir, les presències, les vides passades i tot això és un món, jo em perdo. Jo també. Però a mi m'encantaria saber. M'encantaria com arribar fins al fons i saber on va començar tota aquesta bogeria. A tu no et passa? Jo saps el que no faria mai? Què? Jugar a la Ouija, per exemple. Ja, tinc perquè tinc és allò que obres una porta i llavors... Jo aquestes coses, jo prefereixo veure-ho des de fora. Tinc col·legues que han tingut molt males experiències de objectes movent-se, portes, pa. No, sí. És que no puc. Oi. Sí, és molt bèstia. Avui tindré malsons per culpa teva. No crec. T'agraden les pel·lícules de por? Gens! A mi m'encanten. Mare durant aquesta... el dia, durant la nit, no, però a mi m'agrada passar por. No t'agrada passar por? No, m'agrada més pel·lis que em facin plorar. A mi no.
No. No som gens iguals, no, ni de conya. I què era, aquest àudio era el light o era el fort? Aquest era el fort. Ah, vale. Ara et posaré un light, però és, ara és light, però és també com de presències i coses estranyes, que diràs, me da miedo, si arribéssim fins al final d'aquesta història, miedo me da. Saber okay. quina era la presència que movia coses en aquella casa. Vale. Anem a sentir-lo. Una noche estaba sola en casa y de repente empezó a sonar solo el horno que estaba apagado, como si alguien pasase por encima pues un cuchillo en plan ram, ram. Y empecé a decir, venga va, un, dos, y hacía ram, ram, un, dos, tres, ram, ram, ram. Y nadie me creía en aquel entonces cuando pasaban estas cosas y lo pude grabar. Total, que llamé a mis padres y les mandé un vídeo, que estaban justo cenando fuera, y bueno, ya volvieron cagando leches, les jodí toda la cena, y cuando vieron el vídeo, pues claro, imagínate la de Palo Santo que le metimos aquella noche en toda la casa. Muy, muy, muy heavy. Esto me pasó. Presències. Però ella ho explica com si realment no estigués tan espantada, no? Sí, perquè després vaig parlar amb aquesta persona i em va dir que ella havia tingut moltes més experiències amb el terreny paranormal, que li havien passat coses heavies, en plan com d'objectes que els deixaven en un lloc i després apareixien en un altre tal. Em va comentar, crec, si no recordo malament, que tenia com una presència, o que ella sentia com una presència al llarg de la seva vida, com que li acompanyava i que li movia les coses i que era com una mena de... No, no, em pots riure, eh? Vull dir, ric de nervis, perquè hi crec de debò. Mal. O sigui, que li movia coses de lloc. Mare Això de vegades passa. És que a mi el que sí que m'ha passat alguna vegada, o sigui, jo mai he notat que tenia una presència, però sí que de vegades, molt fort, notava com un aire de sobte em passava i feia així en plan, qui m'ha passat la mà? I estava sola. Jo tinc una amiga que vam anar al teatre a veure una obra i recordo que la tenia al costat i m'estava mirant tota l'estona. Es va passar com una hora i mitja mirant-me tota l'estona en plan de, però què està passant aquí? I vaig dir, què et passa? Per què no paraves de mirar-me? I em diu, és que tu et persegueix algú. És conya, no, però com vius juro. Tranquil·la? I em va dir, no, però em va dir que era una presència bona. Ah, vale. Em va dir, tens un àngel, tens alguna persona que està com cuidant de tu, tens com una energia perquè et sentia com al costat i a mi m'estava fent com així. M'estava com acaronant i m'estava com donant carícies i m'estava dient que estigués tranquil·la, que tot estava bé, que t'estava protegint. Que fort, Això és bèstia, eh? Aquesta amiga teva és capaç de veure quan algú s'està a punt de morir o això, coses així de greus? No, però sí que sempre que parlo amb ella em diu que no només detecta les energies, sinó que és capaç com de veure l'aura. No és com tant a futuro, vull dir, l'energia present d'aquell mateix moment sap com canalitzar-la d'alguna manera, que sap exactament com, més o menys, com està el patio. M'encantaria que em miressin l'aura. Sí, de quin color? A mi m'ho van dir. Crec que la tenia de color lila. Ai, doncs molt bon color. Sí, però no sé, potser significa una cosa molt dolenta, no ho sé. Jo crec que és bona. Jo crec que també. Tu de quin color creus que la tens? Jo crec que la tinc verda o groga, així. A mi el color verd és el meu... Quin és el teu color preferit? El verd. A mi també. Que bé, quina fantasia. Doncs bàsicament et portava això, carinyo. Bueno, m'has deixat amb una mica de mal cost. Bueno, no et preocupis, et poses una pel·li d'aquestes de plores romàntiques. Quines pel·lícules t'agraden? Doncs mira, avui em volia posar... Bueno, fa temps que em vull posar Hachiko. Però una cosa, com et poses Hachiko? De fet, vull... Puc dir una cosa? Sí. Estic enamorat del teu gos. Ah! O sigui... En Chico. No, estic enamorat del teu gos. O sigui, t'ho juro que des que vaig descobrir que tenies aquesta meravella d'animal, no paro de mirar les teves històries. O sigui, vas penjar una història l'altre dia d'una amiga teva a caronar-li així la panxa. La meva germana. Vale, és la teva germana? La meva germana. Vaig flipar amb aquesta història, vaig pensar, quin gos més guapo. Tens pensat agafar-te un gos? Sí, bueno. Volia un tèquel. I què ha passat? Doncs bàsicament estic una mica... m'ho estic pensant, perquè crec que vull cuidar bé dels animals. O sigui, i si no, ara mateix no és una prioritat, no el puc tenir. Per no cuidar-lo... Molt ben fet, doncs ens veiem el dia següent i em dius si al final t'has decidit o no. Vale, perfecte. Si voleu recuperar el programa sencer, podeu fer-ho al videopodcast de Spotify. I si voleu més contingut del Love, ja ho sabeu, a les plataformes d'Evo, TikTok, Instagram i YouTube.